Defundeu, la Fundació de l'Espanyol Urgent ha triat avui la paraula de l'any 2019 i és un neologisme que s'ha fet ben habitual en el dia a dia gràcies al seu ús a les xarxes i en els mòbils per expressar idees o emocions. Són els emojis. L'actualitat sempre ens du noves paraules i aquest 2019 la Fundeu ha triat emoji. Emoji. Ja se sap emoji. Man, digueu per lletres. Emoticones de què? Dibuixos diferents que tu pots enviar per WhatsApp que t'expresses els teus sentiments. Avui en dia amb el WhatsApp és una paraula molt utilitzada, clar. La Fundeu ha volgut reconèixer aquest neologisme d'origen japonès perquè ha suposat un canvi en la forma de comunicar-nos. Los emoticonos y emojis nos permiten aportar matices gestuales y de intención. Nos dan velocidad, concisión y, por qué no, también una cierta frescura. D'aquesta manera, la comunicació torna als orígens més primitius, com van ser els jeroglífics, els ideogrames o els símbols, amb el valor afegit de ser universals. Emoticonos y emojis constituyen un elemento más que favorece la comunicación, en parte también a su carácter universal. No hay que olvidar que muchos de ellos pueden ser entendidos por personas de diferentes culturas y hablantes de diferentes lenguas. Encara que els mòbils només ens en mostren uns quants, ja n'hi ha més de 1.700 registrats en l'àmbit internacional pel Consorci Unicode, tot i que a la pràctica són ben pocs els que fan servir habitualment. És que faci perquè sempre m'oblido les coses. El besito. El monito es el mejor porque es que tienen los tres monitos y cada monito lo vas haciendo ahí. El de riera. I els ulls sense els corets, també. I és que amb els emojis podem expressar emocions de les més tradicionals la careta ens el beso o coses que no ens atrevim a dir en paraules. Ah, i en comptes d'interès